I el Partit Popular d'Eivissa va celebrar ahir el tercer congrés, una cita en què la formació conservadora va aprofitar per mostrar una imatge d'unitat entorn de José Vicente Mari Bosso, que ha estat president del PP en l'àmbit insular els dos anys darrers, repeteixen el càrrec, i va estar acompanyat per Pablo Casado, vicesecretari de Comunicació del partit. A un congrés en què no eren possibles les sorpreses perquè només s'hi havia presentat un candidat, José Vicente Mari Bosso repeteix com a president del Partit Popular d'Eivissa. El també diputat a Madrid ha posat fi els últims anys a les divisions internes que hi havia en el si de la seva formació a l'illa. Somos el gran partido de la mayoría, el gran partido de la moderación y la concordia en Eivissa i en nostre país. Vi el company que va fer costat a Mari Bosso, juntament amb Pablo Casado, vicesecretari de Comunicació del PP estatal, va criticar el govern de Francina Armengol per les seues polítiques turístiques. La societat de les Illes Balears no necessita un govern que criminalitzi el turisme. No necessita un govern que prohibeixi coses. Necessita un govern que construeixi, que faci un creixement sostenible i que gestioni les coses. Com deia en José Vicente, el que no se necessita és un govern que mos conti el que passa. Davant 200 afiliats, Mari Bosso va presentar el PP i Vicent com el garant de la prosperitat econòmica a l'illa, un creixement turístic que veu compatible amb la protecció del territori. Porque saben que somos los que mejor garantizamos el progreso y el bienestar de los ibicencos con la protección de nuestra tierra. Y así lo hemos hecho siempre. I així ho hicieron nuestros presidentes en el Consell Insular. Amb el repte de recuperar poder institucional a les eleccions del 2019, el Partit Popular d'Eivissa té dos anys justos per consolidar la imatge d'unitat que han llançat en aquest congrés.